Puntuació dificultat 5 amb 2, 5 amb 1, 5 amb 2. Puntuació estil 5 amb 3, 5 amb 1, 5 amb 2. A pista Laia Martínez, preparada Cristina Martínez. Puntuació dificultat 5 amb 3, 5 amb 4, 5 amb 4. Puntuació estil 5 amb 5, 5 amb 5, 5 amb 5. A pista Cristina Martínez.